Molt bé, molt bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Fa il·lusió veure la sala plena. Bé, jo molt breument, en nom de la Societat Catalana de Sociolingüística, us volia donar la benvinguda, agrair-vos, presidenta, president de la secció filològica també, i a tots vosaltres, la vostra presència aquí avui. Us volia donar la benvinguda i només comentar-vos que és un nou tipus de format d'acte que hem preparat amb molta il·lusió i que pretén, com heu vist amb el nom, doncs, l'hem anomenat Trajectòries reeixides en sociolingüística catalana i pretén posar en vàlua, posar en valor la trajectòria professional i també la contribució acadèmica d'acadèmics de renom en l'àmbit de la sociolingüística catalana. Avui celebrem la primera edició amb el catedràtic, farem un repàs de la trajectòria, aquí tenim els punets, del catedràtic Joan Argenter, aquí també volem donar les gràcies per la seva participació. I bé, sense més dilacions, doncs dono la paraula a l'ànima organitzativa de l'acte, al catedràtic Miquel Àngel Pradilla. Moltes gràcies a tothom. Bé, moltes gràcies, Maria. Breu i de cara a barraca, com ens toca avui, amb un programa molt ajustat, de manera que amb el temps haurem de ser tremendament rigorosos. A veure, des del punt de vista organitzatiu, només vull dir que efectivament ens fa molt de goig a la Societat Catalana de Sociolingüística, li fa molt de goig poder inaugurar una activitat, aquestes trajectòries reeixides, amb una persona que estimem i admirem, com és el Joan Argenter. A veure, la Societat Catalana de Sociolingüística, amb aquesta activitat de la qual en fem la primera edició i, per tant, d'alguna manera marcarà allò que anirà sent en un futur, amb aquesta activitat el que volem és tancar un cercle, fixeu-vos que comença amb el niu de recerca, amb una activitat en la qual donem suport, assessorem treballs de fi de grau o de fi de màster de pertanyents, no?, a la disciplina sociolingüística. Després tenim un nous talents, una altra activitat, on aquests treballs que s'han fet han estat avaluats i seleccionats i es presenten en un acte també molt, molt, molt reeixit, ja ho diu la paraula, nous talents. Estem fent una mica de planter, en definitiva. Després, encara, tenim un seguiment de les tesis doctorals. Per tant, les principals aportacions que es fan a la disciplina, doncs, també des de la Societat Catalana de Sociolingüística mirem de parlar-ne, no? I finalment, diguem-ho així, arribem ja a l'activitat que avui encetem, no? A la trajectòria reeixida. És a dir, no sé si és el cas del Joan Argenter, evidentment que no. És a dir, quan aquella persona que ha fet el treball de fi de grau i de fi de màster ha acabat fent la tesi i després s'ha passat la vida treballant en l'àmbit sociolingüístic, proveint-nos d'una gran quantitat de continguts i una gran qualitat d'aportacions, és quan li farem una trajectòria reeixida. I és el cas, òbviament, de Joan Argenter. Personalment, em fa moltíssima il·lusió aquesta activitat. Després desgranarem, en definitiva, els grans eixos, no? Sempre grans eixos. Fixeu-vos que estem parlant d'unes intervencions que anirem fent en un marc de 15 minuts, que han d'intentar encabir-se en 12, millor que 15, ja veurem com anirà sortint la cosa, però només podrem dibuixar-vos una trajectòria. És una trajectòria d'excel·lència, la de Joan Argenter, i és això el que volem que representi, en definitiva, la figura de Joan Argenter. És a dir, aquells sèniors que ens han proveït de doctrina de la bona per anar bastint una disciplina, la disciplina sociolingüística, una disciplina que jo diria que també fa molt de goig. Com ho organitzarem, això? Bé, ho organitzarem amb dues taules de tres persones cadascuna, una primera taula on efectivament mirarem de repassar aquests grans eixos, no?, de les aportacions en vèrtexs diversos, però sempre relacionats, òbviament, amb la sociolingüística. Hi participaran Joan Pujolà, jo mateix i la Montserrat Ventura, per tocar aquests espais que ja em referiré en el seu moment a l'hora de presentar-los. I la segona tongada d'intervencions, doncs, ja serà una tongada on
encara que hi pot haver, òbviament, referència a la seva obra, allò que ens interessa destacar més és, diguem-ne, la trajectòria professional que ha tingut en uns determinats àmbits, no? L'àmbit, en definitiva, de l'Institut d'Estudis Catalans, l'àmbit de la Universitat Autònoma de Barcelona, l'àmbit la càtedra UNESCO, que també és, diguem-ho així, un àmbit important, no? En la vida i l'obra de Joan Argenter. Bé, tot això ho anirem fent, com us dic, seguint la màxima aquella que la gent de pagès de les comarques de la diòcesi de Tortosa diuen allò de en temps de melons, curts los sermons. Per tant, aquests sermons no han de tenir, ui, així ho adverteixo, una durada més llarga de 15 minuts per als intervinents. I bé, això és tot. Us agraïm moltíssim la vostra presència. Efectivament, la Maria ho deia, fa molt de goig veure la sala plena de gent que han compartit coses, moltes, amb Joan. I això, fixeu-vos que no és l'homenatge que mereix, sens dubte, la figura i la trajectòria d'ell. Això és una moixaina, si em permeteu dir-ho d'aquesta manera, és una moixaina que li fa la Societat Catalana de Sociolingüística a una persona que, com he dit abans, admirem i estimem molt. Moltes gràcies. Deixeu-me dir abans que res que s'han adherit a l'acte l'Anna Bartra, el Quim Manllefré, el Georg Kremnitz, la Mila Segarra i l'Albert Bastardes. Ara, seguint, ja us dic, aquest ritme que pot arribar a ser una mica frenètic fins i tot, tenim aquesta primera taula d'aportacions, no? I iniciarà la jornada l'exposició de Joan Pujolà. Joan Pujolà ja el coneixeu, ha estat expresident de la Societat Catalana de Sociolingüística, l'hem tingut aquí a la Filològica amb nosaltres durant un grapat d'anys. Ell és catedràtic de Sociolingüística a la Universitat Oberta de Catalunya. Les meves presentacions seran lacòniques. Tens la paraula. Joan. Molt bé, moltes gràcies, Miquel Àngel, i salutacions a tothom, ben revinguts, ben revistos. Tiro a barraca, com diuen Miquel Àngel. Vaig conèixer en Joan Albert Argenter com a estudiant el 1982, un dels primers professors que vaig tenir en un curs anomenat Llengua Espanyola 1, obligatòria de facultat, i que ell impartia en català, i on em va autoritzar, recordo, de fer l'examen en català amb la condició que els exemples fossin en castellà. El contingut real era el d'un curs d'introducció a la lingüística i recordo haver-hi llegit aleshores el curs de Lingüística General de Ferdinand de Saussure, La llengua en la humanitat, la nació i l'individu, d'Otto Jespersen, traduït per ell mateix, i El llenguatge, d'Eduard Sapir, que poc després traduiria al català l'Hortènsia Corell. Sent el primer presentador d'avui, crec que és procedent que digui una cosa sobre Joan Argenter que jo diria que els companys deuen compartir, ja ho diran, i ell ja m'esmenarà si cal. Però per parlar d'en Joan, crec que mai no he fet servir l'etiqueta de sociolingüista. Jo sempre he entès que ell es considerava a si mateix com de lingüística general i que sempre s'ha identificat sense embuts amb la denominació de la seva àrea de coneixement que habitava oficialment com a catedràtic. Cal dir que aquella era una època curiosa en què els grans referents del país en sociolingüística, com Aracil, Niñoles o Siguan, cap no s'identificava com a sociolingüista. Potser sí Francesc Vallverdú, Amparo Tusson o Helena Calsamília. Aleshores, jo tinc entès que Joan Argenter ha vist sempre el seu camp de lingüística general com el punt de diàleg entre les múltiples maneres que hi ha d'entendre què són les llengües i què és el llenguatge. La composició dels qui parlem avui, dissenyada amb cura per en Miquel Àngel Pradilla, veurem que segueix aquesta lògica. Sigui com sigui, aquesta particularitat de la trajectòria de Joan Argenter fa que entre la seva producció científica s'hi puguin trobar textos sobre variació, heteroglòssia, alternança lingüística, substitució lingüística, sintaxi, morfologia, poètica, mètrica i de les interrelacions entre aquests diversos camps, amb la qual cosa m'he vist obligat a decidir jo on considero que cal posar la ratlla entre el que és sociolingüística i el que no ho és, i a més deixar espai per a l'antropologia lingüística. En tot cas, quedi clar que ell no té per què compartir aquesta delimitació ni la necessitat mateixa de que hi hagi una delimitació. Potser resultarà una mica paradoxal que la intervenció més important que jo li atribuiria a sociolingüística és un text antic d'autoria col·lectiva, i parlo del Manifest dels Marges. El text se cita arreu com a Argenter et al, i inclou altres col·legues aquí presents com a signataris.
Era un text de 10 pàgines publicat a la revista Els Marges i que tenia per títol Una nació sense estat, un poble sense llengua. En Joan sempre ha estat molt discret sobre qui va portar què al text, per bé que la pràctica em consta que és qui ha hagut de respondre tant del contingut com del gest de publicar-lo. Si busqueu a YouTube hi trobareu un col·loqui televisat entre Joan Argenter, Joaquim Moles i Francesc Vallverdú al programa Debat a Bat de Televisió Espanyola a Catalunya el 1 de març de 1980. I veureu en Joaquim Moles amb el seu cigarret a la boca, davant de la càmera, expressant les idees generals del manifest, amb un jove Joan Argenter que articulava amb molta més concreció les anàlisis sociològiques del món contemporani i les polítiques lingüístiques del moment. Efectivament, el manifest té totes les traces del coneixement sociolingüístic avançat d'aleshores i que incloïa treballs de noms com Niñoles, Aracil i el propi Vallverdú. És un text que parla de les democràcies burgeses occidentals, de les forces d'ocupació espanyoles del franquisme, però sobretot parla dels àmbits d'ús de les llengües i del funcionament de la diglòssia en un sentit més connectat amb Niñoles que no amb Fishman, per exemple, quan es parla dels factors ideològics. Parla també de l'ús del català com a llenguatge contracultural, un tema que molts hem tractat posteriorment en relació als joves. També explicita algunes idees sobre la situació de la llengua que veuríem després més elaborades per l'antropòloga nord-americana Catherine Woolard. El tema de que les llengües defineixen grups ètnics diferenciats i el prestigi del català per la seva associació amb les classes mitjanes i l'ascensor social. Anys després, aquesta idea seria l'eix de la tesi doctoral de Catherine Woolard, que estava precisament a Barcelona fent treball de camp a finals dels 70. El manifest dels Marges criticava polítiques molt concretes d'aquell moment. Teníem un president de la Generalitat, Josep Tarradellas, vingut de l'exili i vehiculat via Madrid i que no semblava que actués amb energia en la qüestió de l'ensenyament. En una entrevista recent amb Emili Boix, Joan Argenter expressa estranyesa sobre la importància que s'ha atorgat aquell text en la memòria sociolingüística. Jo crec que això és perquè el manifest va inaugurar una nova manera de parlar sobre la llengua, això és, del català com a política pública. Fins aleshores, la reivindicació del català havia anat de bracet de la resta de demandes genèriques de democratització de l'oposició antifranquista. Dret a la llibertat d'expressió, dret de reunió, de manifestació, d'associació de sindicats lliures, el divorci, a la igualtat entre homes i dones. La nova democràcia va permetre editar llibres i diaris, crear associacions i manifestar-se. Però de la mateixa manera que la pertinença a sindicats no elimina les diferències de classe i que la igualtat davant la llei no elimina les diferències de gènere, la despenalització del català no resolia la inferioritat de la llengua en la vida pública. El manifest expressa clarament per primera vegada la preocupació per la qüestió demogràfica, sobre la qual un any després Miquel Strubel publicaria un estudi molt més detallat titulat Llengua i població a Catalunya. En certa manera, també és probablement el primer text que imagina un futur en què el català pot no ser la llengua de Catalunya i, com a tal, també s'entén que el puguin citar de referent els qui es plantegen els escenaris més magres. Però cal dir que en aquesta qüestió el text realment no entra en gens de detalls, com tampoc en el debat de l'època a favor i en contra del bilingüisme. Crec també molt necessari recordar que una iniciativa, passo ara de tema, que una iniciativa destacada de Joan Argenter d'intervenir en el camp acadèmic català fou la publicació de la revista Límits, que s'autosubtitulava Revista d'assaig i informació sobre les ciències del llenguatge, i que va incloure durant 5 anys una llarga llista de col·laboradors d'àmbits com la teoria sintàctica, la lexicologia, la fonètica, l'antropologia lingüística, la neurolingüística, la lingüística i poètica, la sociolingüística, la teoria literària, la psicolingüística, la semiòtica i pragmàtica, la història de la lingüística i l'etologia. Déu-n'hi-do. La sociolingüística va tenir sempre una visibilitat especial a Límits, des del primer número amb una entrevista amb el sociolingüista anglo-quebequès William McKee, que participà amb Siguan en el disseny de la immersió lingüística. Després hi escriviren Xavier Lamuela, Albert Branxadell, Wolfgang Dressler, Koldo Michelena, Lluís Aracil, August Rafanell, Miquel Pueyo, Tulio de Mauro, Caim Rabin, Joan Ramon Soler, Melissa Moyer i Emili Boix. A banda de dirigir la revista, en Joan cuidava especialment la secció de conversa, que consistia en una entrevista a un lingüista de renom internacional. Dins els 9 números que allargà la revista entre el 86 i el 91, també s'hi entrevistà Charles Ferguson, John Gumpers
i Xavier Albó, especialista en llengües andines, entrevistat per Emili Boix. I també hi ha cap al final una entrevista amb Ignasi Vila. Per mi, la revista Límits és evidència d'un intent lloable d'articular els lingüistes catalans en una conversa dins la qual hi mantingueren presència de forma quasi natural els lingüistes de referència internacional i on la sociolingüística hi tingué un paper molt important. Límits no té precedent i no ha tingut descendència real, ja que el món, com sabem, ha anat en una altra direcció que ha acabat diluint les converses acadèmiques d'àmbit local, ja no només en català, sinó fins i tot pràcticament en castellà, francès i alemany. En aquest context de cura especial de Joan Argenter per la sociolingüística, jo no ho atribueixo pas a una preferència per la disciplina en si, sinó més aviat a un sentit de país, ja que ell ha estat dels pocs que ha tingut clar des del primer moment que per als països catalans la sociolingüística tenia una importància estratègica per orientar les polítiques públiques. Que a dia d'avui els pocs practicants professionals de la recerca sociolingüística ens estiguem finançant primordialment dels fons dels planes nacionals, testimonia que ni les nostres institucions polítiques ni les acadèmiques han compartit aquesta visió i així ens ha anat i així ens va. Amb el temps de què disposo, no puc realment ni presentar una síntesi de les diverses contribucions que en Joan Argenter ha anat fent al llarg dels anys al camp de la sociolingüística, tant a nivell local com internacional. Faré breus esments de recerques i publicacions seves que entren clarament dins el camp i que apunten a qüestions molt diverses. La primera qüestió ha estat el procés d'extinció de les llengües, sobretot a partir del treball de Nancy Dorian. En Joan sempre l'han fascinat els aspectes gramaticals de la qüestió, l'anomenada atrició lingüística, però també els aspectes humans, de com la pèrdua de les llengües s'inscriu en la pèrdua de la memòria col·lectiva i com afecta a les persones. Un altre àmbit especialment innovador en el seu moment va ser l'interès per aplicar mètodes sociolingüístics a l'estudi dels textos medievals, que donà lloc a algunes de les seves publicacions de més impacte internacional. La meva preferida és l'estudi de les alternances lingüístiques dels jueus catalans del segle XIV, recollides en cançons transmeses en escriptura aljamiada, és a dir, català escrit amb caràcters hebraics. Però també va treure diversos estudis sobre l'alternança lingüística en les cròniques de Jaume I, així com reflexions sobre l'oratòria catalana de l'època. Cal dir que almenys jo només he sabut trobar treballs contemporanis comparables en les publicacions de Peter Borg, ben conegut pels companys d'Història de la Llengua. La historiografia anglosaxona també ha fet algunes contribucions sociolingüístiques importants, com els treballs d'Eric Hobsbawm o Benedict Anderson, o més recentment la història del concepte de parlant nadiu que ens ha ofert Thomas Bonfilio. Però en sociolingüística estrictament, tot just en aquells anys 90, Catherine Wooler, José del Valle o Susan Gall i d'altres començaven a estudiar les ideologies lingüístiques des d'un punt de vista històric. Ja més endavant, Joan Argenter va identificar un altre aspecte innovador que es mostra coherent amb els seus interessos sobre la variació, la substitució lingüística i la cultura popular. Són els enclavaments lingüístics, un tema que obre la possibilitat d'estudiar l'experiència minoritària com a espai social de frontera i també en connexió amb l'experiència diaspòrica. Temes que a poc també s'han anat obrint pas i que mostren una remarcable capacitat d'anticipació sobre els temes de la disciplina. En fi, podem trobar al llarg dels anys reflexions seves sobre l'activisme lingüístic, un número temàtic sobre variació lingüística, cap lletra, un altre de la revista Discurso y Sociedad sobre ideologies lingüístiques, una col·lecció d'estudis sobre la gestió interestatal de les llengües transfrontereres, una altra sobre llengües, cultures i identitats de la Mediterrània, una altra sobre la situació del català a l'Alguer o la pròpia edició més recent del Manual de Lingüística Catalana de De Gruyter. De tota manera, avui en dia ens hem acostumat a jutjar el mèrit acadèmic en base a l'obra publicada, però per més patxoca que faci la llista de publicacions d'en Joan Argenter, jo crec que no expressen el que per mi és realment important. Què ha fet per la comunitat, per les persones i amb les persones? Com quan he obert aquesta presentació amb el Manifest dels Marges, no vull tancar-la sense esmentar un altre text que per mi és clau i que també és d'autoria múltiple i, per tant, ambivalent. Parlo del debat sobre la normalització lingüística publicat el 91 en base a les consideracions d'una comissió composta per Joan Argenter, Joan Bastardes, Teresa Cabrells, Idor Marí i Vicent Pitarch i posat a debat al ple de l'IEC. Aquest text redactat per en Joan és per mi el referent de què entén per llengua la secció filològica i l'Institut d'Estudis Catalans. No és pertinent entrar aquí amb el detall d'aquest text, que a més és probablement el resultat d'un llarg procés de debat
que ja s'havia iniciat formalment amb el segon Congrés Internacional de la Llengua Catalana el 86. Però fou en aquest procés quan, sense grans escarafalls, el discurs sobre la llengua va passar de parlar del català literari a parlar, segons el context, del català normatiu o el català estàndard. És a dir, on va madurar una visió de la llengua i del llenguatge que assumia la seva inscripció en les pràctiques socials de la comunitat. És un punt de vista que ara ens sembla de sentit comú, però que no sempre ho ha estat. Joan Argenté assumiria poc després la presidència de la secció filològica en substitució d'Antoni Maria Badia i Margarit. D'això ja se'n parlarà més endavant. En tot cas, volia acabar posant de relleu també en la manera com en Joan va treballar molts anys perquè la lingüística espanyola també acollís la sociolingüística com mereixia, no només a través dels doctorands que ha tingut, tots de sociolingüística, que jo sàpiga, sinó pels fils invisibles que circulen per tribunals de tesi o d'oposicions. Sobre això, cadascú pot tenir una història concreta per explicar i dubto que mai les puguem aplegar totes i no sé si a ell li agradaria que tot se sabés. Però, en tot cas, jo crec que puc expressar un nom de força gent. Moltes gràcies, Joan. Sí, no sé si deu ser molt adequat protocolàriament, però m'he d'atorgar la paraula en aquests moments. Bé, em presentaré, si més no, per a la gent que no forma part de la secció filològica. Soc Miquel Àngel Pradilla, soc membre numerari de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i catedràtic de Sociolingüística Catalana a la Universitat Rovira i Virgili. A més, si es donés el cas, jo seria el president del grup de fans de Joan Argenté. Bé, el que acabo de dir pot semblar una frivolitat, que ho deu ser, segur, i tampoc no sé si al Joan li plauria moltíssim que jo fos el president del seu club de fans, que aquesta és l'altra. Però més enllà de la retòrica, no vull deixar de dir, tot començant la meva intervenció, que admiro profundament l'obra de Joan Argenté. La valoro extraordinàriament per dues raons, si més no. Una, per rigorosa, per fonamentada, sempre ben ancorada en una formació en lingüística general, en antropologia lingüística, en sociolingüística. Bé, de fet, estaríem parlant potser de la mateixa cosa, no? William Labov sento seu dia evitar la denominació de sociolingüística, volia que allò que ell proposava fos, diguem-ne, una extensió, en definitiva, una manera més de fer lingüística. Estan parlant d'una de les persones que, en l'àmbit d'aquella sociolingüística més lingüísticament orientada, doncs va liderar l'emergència d'una nova visió de l'estudi de la llengua. M'estic referint al variacionisme. No? Labov no concebia una manera d'entendre la llengua fora del seu context social, del context social en què discorria. Ben mirat, Joan Argenté també ha experimentat una mutació, per dir-ho d'alguna manera, que l'ha portat a deixar, ni que siga parcialment, els interessos de joventut per a la lingüística teòrica, sobretot la gramàtica generativa transformacional chomskiana, i l'ha portat a fressar, diguem-ho així, d'altres propostes, la variacionista, per exemple, sobretot no? la mirada des de l'etnolingüística de la comunicació, àmbits on ha fet aportacions certament interessantíssimes. Recordo que a finals de segle, del segle passat, vaig llegir un article sobre la variació lingüística que em va impressionar en aquells moments. Era un article intitulat La variació lingüística, el fet i la seva significació. Eren uns moments en què no anàvem sobrats, no? De mirades autòctones innovadores. Però l'altra raó d'aquesta admiració té a veure més amb la forma, és a dir, amb l'estil de la seva prosa acadèmica. El seu discurs, jo diria que és d'un sincretisme expaordidor, que t'obliga a falcar-te en una lectura sempre plena de matisos i de continguts implícits. Imagino que per a determinats paladars pot ser una exposició enrevesada. Per a mi, la lectura dels seus treballs és sempre un plaer. Segur que influeix, no? la comunió de determinats interessos. Segur que la meva tendència també a la reflexió epistemològica hi deu tenir alguna cosa a veure. Bé, el cas és que quan em disposo a subratllar allò més destacat del que hi diu, l'operació ofereix un nivell de discriminació baixíssim. Insisteixo, la densitat de continguts que presenta és tal que el subratllat sol ser prescindible. És el sincretisme a què estava referint-me. Bé, però alerta, hi ha moments en aquest relat que agafa una tonalitat
jo diria que d'autèntica, d'alta literatura fins i tot, que et sorprèn pel contrast, les picades d'ullet, la ironia fina, tenen una presència notable i amoroseixen uns treballs on l'enlairament teòric és molt freqüent. Bé, Joan Argenter mai no ha estat professor meu. La nostra relació va començar farà uns 25 anys a propòsit d'uns cicles de conferències que jo muntava per a l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Rovira i Virgili, en el marc d'allò que en dèiem, no? Els plans de formació del professorat, un professorat que encara estava interessat a rebre continguts i no a rebre classes de defensa personal per a mantenir ordre a les aules. Però eren uns moments interessants i el vaig requerir en un parell d'ocasions a Joan Argenter i em va respondre magníficament. Eren dos cicles, un es titulava Llengua i variació, ecosistema comunicatiu, de subtítol Llengua i variació, on ens va parlar efectivament dels vèrtexs de la sociolingüística, que era el de l'etnografia, de la comunicació. Després, en un altre cicle que es deia Societat, llengua i norma, ja ens va parlar aquí, ens va presentar el canemàs de la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans, quan es trobava com un projecte incipient on Joan va participar d'una manera especial en la seva definició. Bé, més tard, jo, com Josep Martínez ha dit abans, vaig ingressar a la secció filològica també el 2005 i aquí vaig començar a conèixer la persona i vaig passar també d'aquell respecte reverencial que em suposava tenir l'autoritat real, no? de gestió a l'IEC i també d'acadèmica. Per descomptat, he anat passant a un nou respecte més humanitzat, diguem-ne, molt afavorit, molt influït, diguem-ne, per una personalitat que jo considero que és entranyable. Bé, parlar uns minutets de l'obra de Joan Argenter i pretendre fer-ho amb una certa dignitat. De fet, Joan Pujolà ho ha aconseguit, certament, una magnífica intervenció, tot sigui dit de passada. Jo diria que és una autèntica temeritat, és una autèntica temeritat, encara que siga sobre l'obra vinculada a la planificació del corpus. Tot això m'obliga a fer referència a algunes, no? De les múltiples coses, de les múltiples qüestions que ha tocat la seva producció. Jo diria que l'activitat de Joan en aquest camp presenta dues grans dimensions. Una és la que es deriva de la gestió normativa que ha portat a terme en el marc de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. No m'hi referiré, se n'ocuparà la professora Maria Josep Cuenca, però no vull deixar de dir que, més enllà de portar el timó de l'acadèmia, durant un temps, aquesta gestió ha produït textos destacats on la seva intervenció ha esdevingut crucial. Són textos institucionals, que sovint no van signats, per tant, és una mena d'obra invisible pel que fa a l'autoria, però no menor. Jo diria que és una obra que enalteix la nostra institució. L'altra dimensió l'ocupa la reflexió que ens ha ofert en forma d'articles acadèmics o de papers diversos. Papers diversos que potser no han estat en acadèmics, o potser sí, pròlegs, introduccions a determinats capítols d'unes determinades obres. Bé, són gèneres diferents. Dedicar-hi aquestes paraules m'ha portat a rellegir les seues aportacions i a llegir-me'n de noves. Algunes no les coneixia. És un corpus de continguts assequible, on Joan ara s'ocupa de disseccionar l'obra de Fabra, de la qual és un molt bon coneixedor, ara es posiciona sobre la compleció normativa de l'Institut d'Estudis Catalans, ara es posiciona també sobre la nova dinàmica en què s'ha vist immersa la gestió normativa de la llengua catalana amb l'adveniment de nous centres codificadors. Això en una catalanofonia, fixa't, Joan, que l'any 2001 definies de la manera següent. I ho he trobat aquest dematí, i ens hem trobat a l'hora de trobar-ho. Una catalanofonia que definies de la manera següent en aquell llibre Societat, llengua i norma, en el qual vas fer una aportació. I deies i parlaves d'una catalanofonia, d'una comunitat lingüística catalana que diu és de tal mena que ni la llengua n'abraça tot el conjunt ni el conjunt que abraça pot deixar-se d'imaginar en la realitat actual sense la concurrència d'altres llengües.
Per tant, diguem-ne, aquesta catalanofonia, el concepte que s'associa molt sovint a la meva persona a partir de, de formar part, el terme i el concepte, òbviament, en aquell llibre, la catalanofonia, una comunitat del segle XXI a la recerca de la normalitat lingüística, bé, jo crec que estic descobrint, efectivament, que, si més no, no tinc més dades al respecte, en Joan ja la va utilitzar en un determinat moment, encara que fos de manera més nominativa que interpretativa. Bé, a l'hora de parlar-vos de coses diverses de l'obra, he de fer una selecció molt ràpida, ja veieu, tot és molt sintètic. M'he de referir també, com Joana, al llibre sobre la gestió estatal de les llengües transfrontereres. Jo crec que és un llibre interessantíssim, que és un llibre del qual ell n'és el curador, però és l'autor intel·lectual de la proposta originària d'uns cicles de conferències organitzats per la Càtedra UNESCO per posar sobre la taula un debat sobre què estava passant en un conjunt de llengües, algunes d'europees, la majoria, però no totes, algunes de plenament establertes, d'altres clarament subordinades, minoritzades. Era una normativitat que havia de gestionar una referencialitat disruptiva des d'una diversitat de contextos glotopolítics definits per assignacions administratives singulars, de caràcter estatal nacional, de caràcter regional, en deia el sintagma llengües transfrontereres. Se'n van presentar en aquells cicles de conferències un bon grapat, l'alemany, el cas de la lusofonia, el neerlandès, la talonia, que sempre ha estat objecte d'atenció per a nosaltres, el frisó, la llengua sami, les llengües sami, el cas de la segregació oficial del serbo-croat, el guaraní, el sard, etc. Tant un grapat d'experiències que en mi han tingut una influència personal. No cal dir que els que d'aquí de la filològica saben que jo m'he intentat ocupar a través d'alguns projectes de recerca de l'Institut d'aquests contextos politico-administratius, no? Sociolingüísticament complexos a l'hora de gestionar la planificació del corpus d'aquestes llengües. Però més enllà d'això, per exemple, el seminari que vam fer la Comissió d'Estandardització sobre experiències de gestió de la variació en la fixació del lèxic normatiu, jo crec que aquí hi ha un embrió en aquesta manera de fer que va posar damunt de la taula Joan. Bé, jo com Joan sóc del parer que ens cal obrir les finestres al món. Ens adonarem que el cas català, per més particular que se'l considere, presenta un denominador comú molt gran, molt important, amb d'altres realitats properes i allunyades. Això sí, a nosaltres ens pertoca de definir un model propi, és obvi, un model propi, adaptat a les nostres circumstàncies i al servei d'un horitzó, de l'horitzó desitjat. Un altre treball que no voldria deixar de referir és el de, que és el que l'he llegit i m'ha entusiasmat per primera vegada, ara a propòsit de la preparació d'aquestes paraules, que és la introducció que vas fer, Joan, al volum 7è de les obres completes de Fabra, el referit a les converses filològiques. És un treball certament interessantíssim. Joan fa uns treballs habitualment de llargada escassa. Diguem, la seva capacitat de síntesi, en definitiva, li permet dir coses amb poques paraules. En aquestes ocasions ha fet un treball d'una seixantena de pàgines, poca broma, en l'estil d'en Joan Argenter, poca broma, on hi trobarem moltíssimes coses i molt interessants. Per exemple, en el capítol 2 ens parla de la formació lingüística de Pompeu Fabra, els fonaments de la llengua literària. No? Aquí Joan exhibeix els seus coneixements de lingüística general a l'hora de relacionar l'obra de codificació amb tot de propostes subjacents. No? I el paper de la ideologia, el paper de la ideologia tractat per Joan Argenter no deixa de ser prou novedós en el nostre marc d'anàlisi, especialment en l'àmbit de la planificació del corpus, perquè penseu que si algun canvi hi ha hagut en la teoria de l'estandardització ha estat justament que s'ha passat de considerar aquesta intervenció tècnica sobre les llengües com una cosa neutra a considerar-ne, diguem-ne, les característiques ideològiques que hi ha al darrere. Per tant, efectivament, Joan Pujolà
coincideixo amb el tractament de la ideologia on ens posa damunt de la taula, doncs, també tot de figures rellevants en el seu moment internacionals, no? Dresler, Dorian, efectivament, no? Però també els nostres, ara sí, la Muela i companyia. El redreçament d'allò que s'havia torçat, la descastellanització, no? com un element també a considerar ideològic, el paper de la filologia, el paper de la lingüística, clar, ens presenta un sosir practicant de la lingüística històrica comparada. És com una provocació, això, a la persona aquella que havia creat les bases de l'estructuralisme. Molt ben vist. D'altra banda, Otto Jespersen, el Cercle Lingüístic de Praga. Clar, totes les aportacions fetes pel Cercle Lingüístic de Praga, de les quals també se n'han ocupat, doncs, la Muela i Murgades, Ferreter en el seu moment, etcètera. Joan les segueix. Tot el servei, d'alguna manera, de justificació de la cientificitat de l'operació de codificació. Però la cosa més singular d'aquesta obra és el capítol 3, i és la codificació del català en comparació amb d'altres processos de codificació de llengües europees. És a dir, estem parlant d'un embrió a la tradició catalana de tractament d'allò que anomenem l'estandardologia comparada. L'estandardologia catalana, que avui té un predicament important. No? Des de la política de la planificació lingüística ens apareix la planificació del corpus Haugen, no hi és tan explicitat, però sí a la base conceptual de tot el que hi diu. Interessantíssim. Damunt de la taula, fixeu-vos que posa tota una sèrie de situacions comparades, l'italià, la qüestió de la llengua de l'italià, el grec amb el càzarebus, el demotiquí, el noruec, que és un cas de doble modelització, de la varietat escrita, el bumal i el ninorsk. També hi ha referències al txec, al finès, al turc, tot farcit d'elements comparatius, no? amb la cosa catalana. Per tant, això certament és, jo diria, un treball a tenir molt present, que jo no havia conegut fins que he pogut llegir-lo a propòsit d'aquest acte d'avui. Bé, una altra cosa, i acabo aquí, és que també és certament important, és com en un pròleg es poden dir moltes coses. I el pròleg que va fer, no, el llibre d'en Joan Martí Castell, el pròleg en qüestió és un pròleg que és una autèntica delicatessen. I aquí fa una mena de striptease controlat, ja sabeu que Joan no és molt de descontrols, però fa un striptease controlat on diu coses, jo diria que molt, molt interessants. Defineix el caràcter ideològic de tot establiment normatiu, també el català, molt ben definit, no tinc temps de fer-vos lectures, però està molt bé. Centra la seva concepció de llengua literària, l'actualitza, en definitiva. Distingeix entre allò que en diu el caràcter difús i proteic de la llengua i la desitjable nitidesa de la seva imatge normativa, molt interessant. I acabarà ell, en definitiva, aquesta intervenció, llegim-vos un trosset on ens parla, en definitiva, que veia tomb de que la societat ha canviat molt i, per tant, la llengua també ha canviat molt i probablement també la manera, la normativitat també s'hi ha d'adaptar. Diu, fixeu-vos, diu, nens de tot color juguen a les places de Vic i als patis d'Escola del Raval i a l'Empordà, sovint parlen català. Potser també el parlen els seus pares i també el parlen els fills i nens d'aquella immigració espanyola dels anys 50, 60, 70. Jo no sabria dir on comença i on acaba la llengua catalana. No em refereixo als territoris, un fet a considerar també, no cal dir-ho, sinó al parlar de la gent, allò que parla la gent que han après català com a segona llengua al carrer o a l'escola o que l'han après d'uns pares que el van tenir com a segona llengua. Això és molt més que una sola varietat lingüística. És català? Es pregunta. Certament. Són reconeguts com a catalanoparlants legítims, aquells de la boca dels quals no sempre surt un català tradicional? On comença i on acaba la comunitat catalanoparlant? No em refereixo a uns límits territorials, sinó etnolingüístics i de fluïdesa verbal. Jo no gosaria respondre-hi, però els voldria tan inclusius com fos raonable. És molt interessant. És clar que automàticament ens diu
Ara bé, una cosa sí goso asseverar. Jo i tothom hauria de poder saber raonablement on comença i on acaba el català normatiu. Si tal cosa existeix o ha d'existir, i en això m'hi ratifico, si més no en la llengua escrita i en una lectura formal de la llengua escrita. Si algú o jo no ho sabem, del cert és que coneixem deficientment la nostra llengua, no en coneixem el model referencial o el confonem amb una altra cosa. Bé, són paraules certament que ens mouen a la reflexió, que ens interpel·len a tots. És el pensament de Joan Argenter que mai no deixa indiferent. Moltes gràcies, Joan, per totes les coses que ens has aportat, per totes les coses que ens estàs aportant i segur que ens continuaràs aportant. Moltes gràcies. Bé, és el torn de Montserrat Ventura. Montserrat Ventura és professora titular al Departament d'Antropologia Social i Cultural de la Universitat Autònoma de Barcelona. És una persona que expressament en Joan ha volgut que participés en aquest acte. Tens la paraula. Bé, moltes gràcies. Voldria començar agraint en Miquel Àngel Pradilla per l'organització d'aquest acte i per la invitació. I a l'Institut d'Estudis Catalans. També per mi és un plaer ser aquí i participar d'aquest acte. Amb en Joan Argenter hem mantingut una relació intermitent, creixent, amb punts àlgids de trobada que s'han materialitzat amb il·luminacions i amb accions concretes, per mi sempre molt riques. Diria que una relació semblant a la que mantenen les nostres respectives disciplines, que en alguns llocs del planeta són la mateixa, i aquí no. Una relació amb una clara guanyadora. Jo hi he après molt i li ho vull agrair. I la posició que tinc avui, aquí dalt, m'ho permet. I ho explicaré amb unes consideracions disciplinàries, molt més breus que les que m'han precedit, per descomptat, en tres de les innombrables dimensions en què podríem analitzar el seu treball. En Joan Argenter em va introduir en el camp fascinant de l'antropologia lingüística en l'optativa de sociolingüística que vaig seguir el curs 1985-86 quan jo anava per antropòloga a la Universitat Autònoma de Barcelona. Potser un dels primers mots que hi vaig aprendre va ser diglòssia, la transposició social de la qual amb el temps he hagut de matisar. En una entrevista recent a Treballs de Sociolingüística Catalana, de la mà d'Emili Boix Fuster, que ja s'ha esmentat, deia el professor que la confusió més gran va venir de la importació del concepte diglòssia i de la seva interpretació local. Es va definir la situació sociolingüística, alhora, com un cas de diglòssia i com un cas de conflicte lingüístic, que són incompatibles, i a més com un cas de substitució lingüística. Això és una seqüència dinàmica, diglòssia, conflicte, substitució, sense que necessàriament es passi per tots tres estadis. Doncs bé, aquella anàlisi crítica de la diglòssia o d'aquell ús, amb el temps va ser en el meu cas una anàlisi crítica del mestissatge com a concepte antropològic i social i un allunyament de la noció d'aculturació, que era en aquell moment ben present en l'antropologia, conceptes que, vistos en perspectiva, no es poden traslladar automàticament des d'aquells. No podem deslligar el mestratge d'aquest problema sociolingüístic dels seus estudis analítics sobre casos concrets, com, ja se n'ha parlat, el de les pràctiques lingüístiques dels jueus catalans de l'edat mitjana, ja fossin enteses com a canvi de codi o com a ecologia del llenguatge, de què ha parlat ja doncs, el meu antecessor a la taula, no, en Joan Pujolà. Penso també en un que ha publicat recentment a la Revista d'Etnologia de Catalunya sobre gènere i substitució lingüística. Un recorregut de casos des de Papua Nova Guinea, passant per l'Amazònia, el País Valencià, passant també pel Magiar, el gaèlic escocès, el nau al mexicano, que permet a l'autor debatre les hipòtesis d'Aracil i Labov sobre el rol de les dones en el desplaçament i o a canvi lingüístic. L'arribada posterior al bilingüisme i l'abandonament anterior de la llengua original respecte dels homes, proposada per aquells autors, es desdibuixa
quan s'estén la mostra més enllà de les llengües occidentals i fins i tot en casos més propers, on cal incorporar altres codis locals i altres aspectes de la pràctica que explica l'instint etnogràfic precís del professor argenter. Però crec que el que de bon va marcar d'aquell curs va ser entendre que les estructures de la llengua no són objectes aïllats de les societats que les produeixen i doten de sentit. A la pàgina 2 bis dels apunts esgrogaïts que conservo d'aquell curs, en Joan ens esmentà Malinowski, un referent antropològic de l'observació participant, i la seva interpretació del llenguatge com a mode de comunicació, com a mitjà d'establir vincles socials, és a dir, entendre el llenguatge en context. Però a partir del tercer full, i fou en aquest ordre, els apunts ja debaten sobre la correlació entre llengua, societat i pensament, amb un altre exemple clàssic per nosaltres, la terminologia del parentiu. Mena d'entrada a un paradigma que va marcar els meus estudis posteriors, el relativisme lingüístic. Tots els debats entorn de la no hipòtesi Sapir-Whorf, sobretot, li serviren al doctor Argenter per demostrar que aquesta mirada, en tot cas, superava sempre l'etnocentrisme. Estructures lingüístiques, sentit i context foren més tard la meva base per un estudi etnogràfic d'una societat indígena on la llengua em permet entendre una visió del món, una ontologia, una noció d'humanitat compartida, però també una identitat canviant en una societat global complexa. Podem entendre res d'una societat si no hi considerem els evidencials, la mirativitat o els ideòfons, si no n'escoltem els silencis? Podem comprendre els seus mites, els seus viatges xamànics, si en desconeixem la seva manera d'expressar el temps i l'espai? De la diversitat de maneres de concebre l'espai ens en parla justament en Joan Argenter en la nota de la Càtedra UNESCO número 48. Però alhora, podem entendre res de les societats si no en valorem l'entorn i el moment? Michael Silverstein, en la conferència Nora and Edward Ryerson 2019 de la Universitat de Chicago, encunya una nova abominació, salveu rient en l'enregistrament, la dinàmica socio-espacio-temporal del moviment o fluir. En Joan Argenter, qui me'l va fer conèixer, dedicà un obituari a aquell lingüista i antropòleg, quan ens va deixar, i en destaca precisament la seva aportació a la teoria de la indexicalitat i particularment a la dixi social, però no només de les llengües nord-atlàntiques. La indexicalitat, explica Argenter, veu no solament de la filosofia de Peirce i derivadament de la lingüística de Jacobson, sinó també dels estudis lingüístics de l'antropòleg i lingüista Edward Sapir, que va descobrir i indagar uns índexs, sans les savoir, en llengües originàries de l'Amèrica del Nord. Per Argenter, devem a Silverstein una sèrie de conceptes que emergeixen d'aquesta noció central. Les llengües tenen mecanismes que impliquen aspectes no lingüístics dels parlants, estatus, gènere, edat, discapacitació, etc., sense fer-ne cap afirmació explícita. Mostra també que mots gramaticalment compartits diferencien, pel seu ús en context, comunitats de parla. Això i l'etnometapragmàtica d'un ús lingüístic concret o les ideologies lingüístiques, d'aquí també se n'ha parlat abans, i a què també es dedica Silverstein, han estat temes transmesos pel mestre Argenter al llarg de la seva vida. Recordo, però, la cara de revelació quan ens explicava als anys 80, els tipus de dixi, particularment els socials, sistematitzats en els meus apunts i en tots els textos en què difós després la matèria o dels que jo conec, Argenter 1982, 1996, 2006, 2011, etc. I en Joan Argenter em va obrir els ulls davant d'un tercer fenomen. Em va fer veure que les llengües amenaçades eren una preocupació més enllà d'un petit sector de la ciutadania compromesa. A aquell ensenyament l'han acompanyat els seus assajos,
formatius i alhora molt poètics, com En memòria dels darrers parlants d'una llengua, que publicà la revista Quaderns de l'Institut Català d'Antropologia l'any 2014. I analitza la trobada d'Arseniev, explorador de l'Àrtic, i la darrera recordadora d'Udeguer, una llengua manxú-tungús de la família altaica. Una dona de 70 anys que cada vegada necessitava més el xinès per dir més coses i cada vegada podia dir menys coses en Udeguer. És un text magnífic, pel qual el lingüista fa un regal a l'antropologia i a tota la comunitat. En Joan Argenter ha parlat abastament de la pèrdua de les llengües, també s'ha esmentat aquí. En l'esmentada nota 48 de la Càtedra UNESCO, justament en motiu de l'Any Internacional de les Llengües Indígenes, hi explica el greuge múltiple de la pèrdua d'una llengua per a la humanitat, per a la lingüística, per a la identitat dels parlants i per a la desaparició de la seva manera de ser al món. I, conseqüentment, des de la càtedra ha empès accions que ens confirmen la seva militància. Una militància per les llengües en perill, començant per la nostra, com s'ha explicat també abans, però seguint per totes i cadascuna de les llengües que s'han creuat en el seu camí. Una militància que demostra també el seu afany, el seu interès per la diversitat lingüística i cultural. Per esmentar només alguns exemples que em toquen de prop, el seu suport al taller que impartiren l'investigador Tzàtxila, Alfonso Aguabil i la lingüista Connie Dickinson sobre la documentació del tzàfiqui, una llengua sud-barbacoa de l'Equador. O tants d'altres, com relata en Joan Pujolà en la seva ressenya de l'any 2019, suport a recerca i documentació de les llengües Wichí d'Argentina, Baure de Bolívia, llengües de Oaxaca, Mèxic, el CIAPD d'Equador i Colòmbia, el Sateremaué del Brasil, Ticuna entre Perú i Brasil, Enelnet de Paraguai, entre d'altres. També la llengua Maputxe, Xile. Llengües del món, doncs, i també d'un món més proper. També s'ha esmentat la col·lecció Biblioteca Càtedra UNESCO, que publicà resultats de jornades sobre llengües identitats a la Mediterrània, transfrontereres, enclavaments lingüístics del català, fins i tot, i ho vull esmentar particularment, recerques etnogràfiques brillants, com l'obra de l'etnòleg africanista Lluís Mallar sobre el sistema mèdic dels Abusoc del Camerun, un exemple més del seu interès per l'etnologia que s'ha fet des de Catalunya sobre el món. Amb els anys de coneixença, en Joan Argenter em va inspirar també en la meva incursió docent en l'antropologia lingüística, assignatura que vaig aconseguir d'impartir al grau d'Antropologia Social i Cultural durant alguns anys, molt pocs, i per a antropòlegs. Aquell curs començava amb una frase que sempre repeteixo: a l'antropologia s'hi arriba per un interès en la unitat de l'ésser humà i un interès per la seva diversitat. Frase que també pertany a l'inventari de recursos del mestre. D'aquí la vaig probablement manllevar. Tal i com ha confessat recentment, quan solia professar cursos d'introducció a la lingüística, m'agradava començar parlant dels dos fenòmens més impressionants del llenguatge, que són la seva universalitat i la seva extrema diversitat. Crec que el Joan Argenter ha errat en una qüestió. Quan en aquella entrevista esmentada de l'any 2022 assegura que de no haver estat lingüista li hagués agradat ser antropòleg i ho entén com una dedicació impossible, jo li diria que no només ha estat i és un lingüista, un sociolingüista de referència, sinó també un antropòleg per a la seva mirada i perquè ha fet un gran servei a la comunitat antropològica atenent i difonent les qüestions que des de la llengua a la cultura i la societat afecten la diversitat, que és allò a què ens dediquem des de la nostra o les nostres professions. Gràcies, Joan. Bé, ara és el torn de les persones que d'alguna manera ens parlaran d'aspectes més vivencials, o no, efectivament, en tot cas d'haver compartit
temps en uns espais institucionals determinats, i començarà aquí el professor Joaquim Llisterri. El professor Joaquim Llisterri és professor titular de Lingüística General a la Universitat Autònoma de Barcelona. És una persona que en els meus inicis també de fonètica experimental li vaig tenir també molt, molt, molt bon tracte, per dir-ho d'alguna manera. Joaquim, tens la paraula. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver-me convidat, i el que volia fer jo no és tant una reflexió tècnica, erudita, sòlida, com la de les persones que m'han precedit, perquè jo per començar no sóc sociolingüista, tampoc sé si sóc lingüista a aquestes alçades, però en fi. En tot cas, amb el Joan hem compartit doncs, molts anys d'Universitat Autònoma, i el que m'han demanat és que faci referència a aquest període. Si no m'he descomptat, i les dades que tinc són certes, el Joan Argentés va incorporar l'Autònoma l'any 1971, i es va jubilar i va ser nomenat catedràtic emèrit l'any 2017, a mi em surten 46 anys, i si li posem una temporada més de catedràtic emèrit crec que surten 50 anys d'Autònoma pràcticament. Com que m'han dit que tinc 12 minuts, explicar 50 anys de vida acadèmica en 12 minuts és una mica complicat, llavors el que faré serà agafar tres moments en els que doncs, he tingut la sort de viure en primera persona les coses que el Joan feia a la nostra universitat. I el primer moment en què vaig poder entrar en contacte en persona amb el Joan Argenter va ser doncs, com a estudiant. Ell explica en una autobiografia lingüística publicada per EUMO, en un llibret d'autobiografies de lingüistes espanyols editat pel Xavier Laborda, l'Anna Maria Fernández Planas i un tercer autor que ara no em surt, explica que ell diu una de mis aportaciones propedéuticas fue la introducción de un curso estructurado de gramática generativa o de teoría sintáctica en la UAB. I doncs molts van passar per aquesta mena de cursos i, de fet, doncs, mirant-ho en perspectiva, probablement doncs, el Joan i altres persones que veig aquí a la sala també, doncs, van ser els que van dibuixar el primer esbós del que ara és l'ensenyament de la lingüística a l'Autònoma. I vaig tenir la sort d'anar a caure l'any 79-80 amb un curs que es deia Lingüística Teòrica 1, perquè llavors els cursos es podien dir així, Lingüística Teòrica 1, Lingüística Teòrica 2 i coses d'aquestes. Era una assignatura optativa que es podia fer quart o a cinquè, perquè llavors fèiem llicenciatures amb 5 anys. Érem un grup molt petitet i això ens va donar doncs, molta flexibilitat en el programa, molta flexibilitat en l'avaluació també, jo recordo haver provat i no... I una cosa bona d'aquella època, no teníem guia docent, no teníem buròcrates comptant competències, comptant resultats d'aprenentatges, i una altra cosa bona és que els alumnes ens tractaven com a persones, fins i tot com a éssers pensants, no com a clients que en qualsevol moment podíem presentar una reclamació i per això s'havia de dedicar 15 pàgines al procés d'avaluació, no. Jo recordo, per exemple, especialment d'aquest curs, que no sé per què vam parlar de gramàtica de dependències. I ens van passar 2 mesos o 3 parlant de gramàtica de dependències. Ara no em feu explicar què era. Era una cosa que en compte d'arbres així tenia arbres amb cercles, molt, molt bonics, amb semicercles, però que jo recordo que en aquell moment era una cosa absolutament nova, era una cosa trencadora, era una cosa que no crec que s'expliqués enlloc més. El que es portava en aquella època, com a mínim a l'Autònoma, era explicar doncs, gramàtica generativa ortodoxa amb arbres amb les branques rectes, i el Joan era l'únic professor que ens feia arbres que semblaven paraigües, en realitat, i ens ho passàvem bé. També recordo d'aquest curs doncs, moltes reflexions interessants sobre què és el llenguatge, sobre què són les llengües, però jo sobretot el que recordo era un professor poc convencional, era un professor que a vegades, no dic que pogués semblar una mica extravagant, però diguem que els alumnes ens feia rumiar, ens feia pensar, tenia un sentit de l'ironia que jo no l'he trobat mai més amb cap professor dels que he tingut, però hi havia una cosa que els alumnes notàvem, era que al davant teníem el que ara se li diria un savi. No algú que et recitava un manual o algú que venia allà doncs, a explicar-te el que deia un programa que havien decidit. No sé què, no. Tenim un savi que venia i que t'explicava coses. Llavors les classes
Eren com xerrades, les haguéssim pogut tenir doncs, passejant a l'estil clàssic, crec que ell ha escrit també amb alguna d'aquestes autobiografies intel·lectuals que se sent més, no sé si era més Sòcrates que Plató o més Plató que Sòcrates, però ja, algun dels que passejaven. I de fet, el que fèiem amb ell ara horroritzaria qualsevol pedagog bolognès, vull dir, perquè... Ara, què passava? Apreníem, i per mi el més important d'aquest curs va ser no només que vam aprendre, sinó que vam agafar ganes d'aprendre molt més. I aquesta va ser, diguem, la meva primera experiència a l'Autònoma amb el Joan Argenter. La segona va ser quan em va tocar estar a l'altra banda de la taula i em va tocar compartir doncs, assignatures, sobretot d'introducció a la lingüística. S'anaven dient lingüística, introducció a la lingüística... ell també ho i ja s'ha esmentat, m'ha robat la citació. Ell explica també, diu, mis cursos iniciáticos comienzan por la constatación de que los dos hechos más impresionantes del lenguaje son su universalidad y su extrema diversidad. Quan feia l'assignatura amb ell començàvem per aquí i, en realitat, jo ara, quan faig l'assignatura Introducció a la Lingüística Sol, continuo començant per aquí. Continuo començant amb Sapir i amb diversitat i universalitat. I després seguíem amb una cosa que jo també mantinc encara actualment, que era una part del programa que es deia Lingüística Popular i Ciències del Llenguatge. I quan vam començar a donar classe junts vaig haver de preguntar què era lingüística popular. Em va dir, sí, és això de la folk linguistics, és a dir, els prejudicis sobre els mites, sobre les llengües que té la gent. I començàvem les assignatures així, amb Sapir per una banda, i després doncs, passàvem a tota aquesta sèrie de mites sobre el llenguatge. Després ja fèiem coses més clàssiques, fèiem doncs, fonètica, fonologia, sintaxi, semàntica... I llavors, com que també era una època en què les assignatures doncs, podien durar el que havien de durar i no havien de ser micropíndoles a l'estil de TikTok, es podien fer coses, doncs acabàvem parlant de pragmàtica, de variació lingüística, de canvi lingüístic, de llengua i societat... Però a mi el que em va agradar més de quan vaig poder compartir assignatures amb el Joan eren els comentaris de text que els hi posàvem d'exàmens als estudiants. Perquè Joan era capaç d'agafar doncs, un text de Chomsky, un text de Sapir i un text de Jespersen i muntar una sèrie de preguntes perquè els estudiants ho comentessin. I llegien Sapir, llegien Jespersen en la seva traducció de la llengua en la humanitat, la nació i l'individu, llegien Roman Jakobson, que en aquell moment allò tenia gràcia, perquè penseu que era un moment on també l'ortodoxia era... Doncs, com a mínim, a l'Autònoma, a altres llocs del món no, però l'Autònoma era explicar gramàtica generativa, això era el que es portava. És clar, fer llegir un estudiant, Sapir, Jakobson, Jespersen, era provocador. I era tan provocador que jo continuo fent-ho. I excepte Jespersen, que com que jo sóc molt poc sociolingüista, l'he canviat per socio, que em va més bé, però de fet, les lectures que feien fer els estudiants... eren les mateixes que estic fent fer jo ara justament per aquest caràcter provocador, per aquest caràcter doncs, heterodox, diguem-ne, en relació a altres coses. I doncs, diguem, Joan, que he recuperat els bons costums i doncs molta cosa de la que fem ara, i no només jo, altres professors de l'assignatura, doncs molta cosa de la que fem, doncs l'hem apresa d'haver compartit cursos amb el Joan. I per mi el tercer moment, perquè ja vaig pel minut 8, és la col·laboració amb el Joan en la divulgació de la lingüística i amb el que ell considera que és també una feina pedagògica, que és la traducció, que va ser doncs, quan el Joan Argenter va tenir la idea d'encarregar la traducció de Fonaments del Llenguatge amb un estudiant que havia acabat la carrera perfectament desconegut i de qui sabia ben poc, a part de que es divertia escoltant classes de gramàtica de dependències, però li va encarregar. I la part bona d'això va ser que vam fer un pròleg junts a Fonaments del Llenguatge. Com sabeu, Fonaments del Llenguatge és una obra amb dues parts molt diferenciades. Una és la de Jakobson i Halle, que presenten la teoria dels trets... Això aquella època no ens passava. Que presenten la teoria dels trets distintius, després d'haver treballat amb Gunnar Fahn, etc. I la segona
és la formulació doncs, de la teoria jacobsoniana sobre les afàsies, però que en el fons Jacobson aprofita, com sabeu, per parlar de selecció, combinació, metàfora i metonímia, que jo crec que és el que li agradava de veritat al Joan d'aquest text de Jacobson, i no pas la part pura i dura de les afàsies. No? La qüestió és que vam fer un pròleg que tenia doncs, la intenció també d'actualitzar una mica els continguts del llibre, i aquí va venir també molt la meva sorpresa de veure com en Joan coneixia a fons l'obra de Jacobson, no només la de Jacobson, sinó la d'abans de Jacobson, la del voltant de Jacobson i la de després de Jacobson, com era capaç de contextualitzar tot allò. Jo a vegades pensava, pues, seran conegut o seran família o alguna cosa, perquè realment... I després una altra cosa, a mi em va impressionar molt, és que algú que aquella època ja treballava més en sociolingüística, però venia molt de la sintaxi generativa, es coneixia perfectament la fonologia, és a dir, m'explicava dubtes que jo tenia del concepte de tret distintiu, etc., cosa que no era massa habitual en aquells moments, perquè en aquells moments els lingüistes a l'autònoma no s'ocupaven gaire de fonologia. Després vaig pensar que potser el seu interès per la mètrica doncs, el va portar justament a ser més sensible a qüestions fonològiques. No? I també us haig de dir que avui en dia llegir la segona part de Fonaments del llenguatge també forma part del meu programa de l'assignatura d'introducció a la lingüística. I finalment, un dels lingüistes amb qui jo crec que en Joan Argenter s'identifica i que per qui se sent molt influenciat era Emil van Veniste, i en un homenatge pòstum a Emil van Veniste, que el Joan va titular Entre dues lingüístiques, fa una descripció de van Veniste, però és una descripció que jo la trobo molt, molt, molt adient pel propi Joan. Ell diu la baula d'un home de ciència no es troba tant en la subjecció a un mètode com en la llibertat i la independència d'esperit i en la capacitat de reflexió, de comprensió i de formulació clara i precisa. No tant en la capacitat de resoldre problemes com en la de saber posar els problemes que ens han de dur en la bona direcció. Jo estic molt convençut, Joan, i crec que també altres persones de l'Autònoma que estem aquí estem igualment convençuts de que ens has portat en la bona direcció i t'ho agraeixo moltíssim. Bé, moltes gràcies, Joaquim. Bé, ara és el torn de Francesc Queixalós. És un professor, diguem, ara està, ja és emèrit, ha tingut una trajectòria pel món fent classes a París, a Sud-amèrica. Ha estat director de recerca al Centre Nacional de Recerca Científica a París, etc. És una persona també, fixeu-vos, abans Joan ha comentat que jo havia fet la selecció, però en realitat el que ha fet dels intervinents, la selecció ha estat diguem-ne, molt consensuada amb Joan. I Joan ha tingut també molt d'interès en que en Francesc pugui intervenir avui aquí. Amb en Francesc vaig fer una excursió al seu lloc de residència actual i ja és novament, diguem, ell és un ampostí ara, no? Situat entre les cases d'Alcanar i la Ràpita, va invitar a un té extraordinari i tots dos vam intentar saber què diríem avui. Bé, Francesc és una incògnita, per tant, tu ens la desvetllaràs. És una incògnita el que ens diràs. Fa uns 3 anys, al final de la tarda, surto d'un avió i em ve una brafarada de calor i d'humitat que em va immobilitzar. Estava a l'Amazònia. Venia a parlar en uns indis dels quals jo estudio la llengua sobre escriptura, perquè les llengües de l'Amazònia, de moltes parts del món, no s'han escrit mai. A vegades és difícil explicar a gent dels nostres països que una llengua que no té escriptura no deixa de ser una llengua. I doncs m'havien demanat que anés a parlar d'escriptura perquè aquells volien escriure la llengua. Me duen a un restaurant, estàvem sopant a la terrassa d'un restaurant per la nit
i m'estaven explicant els col·legues que m'havien invitat que estaven, que era un mal moment per a vindre allí perquè hi havia una gran epidèmia de malària i una gran epidèmia de dengue i una gran epidèmia, i abans que acabessin de parlar, de l'altre costat del carrer, rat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 à. Diu, de plom, una gran epidèmia de plom. Dic, que interessant. I una col·lega m'estira cap a dins del restaurant. Diu, vine... Dic, no, que ho voldria saber, què passa? Diu, vine cap aquí, o et vols suïcidar. Doncs, ara que ja us tinc en tota l'atenció, torno uns quasi 25 anys cap enrere i acabaré tornant al tema que acabo de mencionar. A 1998 vaig conèixer una professora de la Universitat de Barcelona. Vam decidir que organitzaríem cada dos anys un cicle de conferències sobre les llengües del continent americà fetes per lingüistes, no dic coneguts, uns eren coneguts, els altres no tant, jo, per exemple, però competents. I se va afegir immediatament Joan Argenter perquè va comprendre quan interessant, com d'interessant podia ser la iniciativa. Allò va durar 10 anys. Vaig fer vindre gent, com ja us ho he dit, més coneguda, menys coneguda, però col·legues meus en qui jo confiava, i els estudiants de la Universitat Central sentien parlar de coses que no havien sentit per mencionar mai. No solament noms de llengües estrambòtics, sinó estructures gramaticals estramboquíssimes. Estrambotiquíssimes. Miratiu, evidencials i altres monstruets de l'estil. Allò es va acabar brutalment 10 anys més tard. I en Joan Argenter vam començar una fase d'amistat personal i en la seva dona. I uns anys més tard, un agent de Brasil me diuen, vine aquí, a la regió que diuen de les tres fronteres, que és la frontera on el riu Amazonas fa frontera entre Brasil a l'est, Perú al sud-oest i Colòmbia al nord-oest, vine aquí perquè els indis que tu estudis volen començar a escriure la llengua. Vale, diu, sí, però no tenim diners. Diu, dic, aneu malament, m'inviteu a l'altra part del món i no teniu diners. Diu, trobeu-me diners per al viatge, no cal que em paguésseu. És una forma del lingüista de retribuir en aquella gent que li donen el pa de cada dia professional. Diu, és que no tenim ni per al viatge. Dic, Joan, tu que la diversitat lingüística del món, tu que la UNESCO, tu que la càtedra, no sé què, fes un... Diu, vale. Així és que Joan Argenter me va pagar el viatge. Va ser molt interessant, com cada vegada, jo fa 52 anys que estudio llengües d'aquella regió. I cada vegada que m'he trobat en situacions de que uns parlants d'unes llengües de tradició oral volen escriure la llengua, m'he trobat en els mateixos problemes. I allí el que hi havia era
que uns missioners nord-americans evangèlics havien arribat per allí uns 10 anys abans que jo fes cap allí i els havien fet una escritura que ignorava quasi 100% l'estructura de la llengua i que era una transposició de l'ortografia portuguesa a una llengua que no té res que veure. O sigui, vos dono un exemple en portuguès, quan una consonant nasal acaba una paraula, en castellà se posa una N, perquè hi ha una N pronunciada. En portuguès no es pronuncia la consonant, se nasalitza la vocal, però s'escriu una M. Jo crec que els portuguesos, al llarg de la seva història, han mirat la forma de diferenciar-se al màxim dels castellans i mirar cap a l'Atlàntic i cap a Anglaterra. Doncs això és un cas molt clar, del meu punt de vista. I els indis, naturalment, quan havien de llegir, per exemple, la paraula peix, que se pronuncia dang, doncs llegien dam. I així, 50 coses. Això ja ho coneixia jo, perquè quan vaig estar a Colòmbia, a l'Orinoco, abans d'anar a Brasil, doncs allí, quan vaig arribar, hi havia 6 formes d'escriure la mateixa llengua. Una dels missioners evangèlics nord-americans de classe X. Una dels missioners evangèlics nord-americans de classe Y. Una de missioners catòlics de la part de Venezuela. Una de missioners catòlics de la part de Colòmbia. Una d'una organització de defensa dels drets polítics dels indis, decidit pels... I una altra, no sé si ja ha arribat a 6 o estic passant de 6, i una altra dels funcionaris del govern. No n'hi havia cap lingüista, cap, que hagués fet una escritura d'aquella, una ortografia d'aquella llengua. Llavors jo em vaig afegir una altra. Doncs, vaig a dir el nom de la tribu de Brasil, com a mínim, Catuquina Canamari. No és una paraula, són dues paraules, perquè a la part oriental estan los Catuquina i a la part occidental estan los Canamari. Doncs bé, vam parlar en una setmana i entre uns 30 indis que volien escriure i que havien començat a alfabetitzar nens al començament de les escoles bilingües que s'està fent per tot arreu actualment, de tot el que heu dit aquí. De tot el que heu dit aquí. Que si uns parlen així, els altres parlen això. Ah, és que els Jonghun parlen, això ho diuen, i nosaltres ho diem. Així és que, sí, està bé, està bé, està bé. Llavors, uns, hauríem de parlar tots iguals. Tots igual, perdoneu. Havíem de parlar tots igual. Estic arribant al que tu dies quan citaves a Joan Argenter. Com hem de parlar tots igual? O sigui, cada un aprèn la llengua tal com li han ensenyat els seus pares. I al moment d'escriure, doncs que cada un escrigui el que vulgui, de la forma que vulgui. Això em recorda Ilercavònia. Us sona Ilercavònia? Aquí n'hi ha dos d'Ilercavons. Un cult i l'altre semianalfabet en català. A Ilercavònia jo m'enfrento amb la gent que escriuen missatges electrònics o coses així, sí? De la forma com parlen. Jo els dic, escolteu, l'escriptura és un objecte tecnològic, serveix per a representar en dues dimensions i en fotons el que ens arriba a les orelles en forma d'ondes sonores, i els dos
se suposa que han de produir significats processables pel cervell. I això, doncs, hi ha tècniques per a això. Però això no és l'únic aspecte de l'escriptura. Això és la tecnologia que agafa un lingüista i ho fa fàcilment. Dic lingüista i no saben de què parlo i paro immediatament de parlar de lingüista. Dic, però l'escriptura és un objecte polític, és polític, polític. Escriure d'una manera és una declaració d'idees polítics. I si voleu ser catalans, doncs heu de comprendre, a veure si ho dic bé, que uns parlen així i els altres parlen així, però que tots hem de saber on comença i on acaba el català normatiu. Ho estic dient bé? I has dit, que ha dit, el principal tema en aquest respecte és l'escriptura. Doncs això no d'aquesta manera, però als indis ho vaig dir. Quan l'antropòleg, que es pensava que ho sabia tot, es posava en el que no sabia, diu que cadascú escrigui com vulgui, dic, no! O imaginem que la llengua portuguesa cada un la escriu com vol, perquè Brasil és un país super mega dialectalitzat i, no obstant, ningú ha imaginat que els de Bahia, o els del Rio Grande del Sur, o els del Pará, o els de l'estat Amazones, que cada un escriu com vulgui. Així és que hem de trobar una norma. Hem de trobar una norma. Treballem en la norma i trobem una norma acceptable per tots. Jo anava a contracorrent total i particularment contra l'antropòleg que era gran professor que va arribar en busca meva quan era estudiant i anava a fer la tesi sobre els indis que jo estudiava i tot humil i tot primet i tot guapet. I 10 anys després era gran professor a la Universitat de Rio de Janeiro, panxut, com aproximadament jo avui, i donant classe a tot Déu que passava per allí. Bueno. Doncs això va ser la darrera vegada que professionalment vam interactuar Joan i jo i li estic molt agraït. I és una llàstima que s'hagi acabat la càtedra UNESCO de la diversitat lingüística, perquè un dia d'estos me tornaran a cridar i no sé a quina porta aniré a trucar. Potser a la Societat de Sociolingüística, no sé. Bueno, i moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Efectivament, estàvem expectants. Al final has captat la nostra atenció perfectament. Bé, et clourà ja les intervencions programades Maria Josep Cuenca, que els de la Filològica la coneixeu, per tant, membre numerari de la secció filològica i catedràtica de Filologia Catalana de la Universitat de València. Maria Josep, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Bé, avui és un... És un dia molt important, no? Perquè retem homenatge al nostre amic i company. Joan Albert Argenter és un membre molt destacat de la secció filològica. Va entrar a l'IEC al novembre del 1989 i va ocupar la plaça 135 amb l'especialitat de lingüística i sociolingüística. Ha tingut una activitat molt intensa en l'IEC, ha assumit càrrecs diversos i també ha dut a terme projectes de gran rellevància. Com ja s'ha dit, va participar com a tresorer en el Consell de Govern presidit per Badia i Margarit i tot seguit va presidir la secció filològica en 2 mandats. El primer mandat, del 95 al 98, acompanyat de Joan Veny, Vicent Pitarc i Carles Miralles, i el segon mandat del 98 al 2002, acompanyat de Maria Àngels Anglada fins a la seva defunció. Després Joaquim Mallafré va agafar el relleu en el càrrec de vicepresident, Vicent Pitarc i Isidor Madí.
A més, ha participat en la major part de les comissions de la secció filològica, la comissió de gramàtica, que va iniciar ell, ell va ser el primer president de la comissió de gramàtica i en va ser president i després membre del 97 al 2019. Ha participat també en la comissió de català estàndard i dins d'aquesta comissió en la subcomissió de sintaxi del 97 al 2018. Ha sigut editor i col·laborador de la proposta per un estàndard oral de la llengua catalana, fonètica, morfologia, i també de la proposta per a un model d'àmbit restringit de l'Algueres com a gestor d'aquesta proposta. Ha sigut membre també de la Comissió de Transcripció i Transliteració de Noms Propis del 99 al 2001. Ha col·laborat en la proposta de transcripció i transliteració de noms russos, en la de l'hebreu al català, com a promotor, en aquest cas, d'aquesta comissió. És membre de la Comissió de Lexicografia des del 2014 i, a més de tot això, per si no n'hi havia prou, ha participat en diverses comissions de l'IEC, en la Comissió de Publicacions del 95 al 2002, membre de la Comissió d'Investigació del 2015 al 2021, ponent del projecte Glossarium Mediae Latinitatis Catalonia durant el període que no va ser dirigit per cap membre de l'IEC, promotor de l'aplicació al català dels principis de transcripció de l'AFI, de l'Associació Fonètica Internacional, director de la Càtedra UNESCO des de 2002 al 2021, delegat de l'IEC a la SOCSC, des del 2008 al 2017 i me'n deixa moltes coses. Ja us podeu fer una idea de l'activitat, de l'enorme activitat i diversitat de l'activitat de Joan Albert Argenter, que justifica que parlem d'una trajectòria destacadíssima, ja només mirant el que ha fet dins de la secció filològica i de l'IEC. Em centraré breument en algunes de les principals actuacions que ha tingut en els seus mandats com a president de la secció filològica. Ell comença com a president el 1995, que és un any importantíssim per a la secció filològica perquè és l'any que es publica el DIEC i, per tant, es va trobar doncs, amb això, amb la publicació del DIEC, que va ser una fita absolutament essencial que va implicar haver de presentar l'obra i també el repte de la difusió i de la recepció, no? Que com recordarem doncs va haver-hi com sempre, no? Sempre que es publica alguna cosa o que es fa alguna i com més essencial és, més important, doncs més hi ha respostes, hi ha tot tipus d'opinions, no? I aleshores es va haver de gestionar aquesta qüestió. A partir de la publicació del DIEC, la Comissió de Lexicografia ja comença a treballar en la primera i la segona reimpressió del DIEC i es comença a treballar també en el que seguirà al diccionari. Avui en parlàvem en la reunió, no?, del nou diccionari normatiu, ja se'n parlava en aquell moment, eh? O sigui, l'any 95, 96, 97 ja s'estava parlant de la continuació. I cal destacar que sota el seu mandat, no, ja s'estableix un pla lexicogràfic a 20 anys vista que inclou el diccionari manual, ara ja essencial, que justament s'acaba de publicar, el diccionari descriptiu, el DIEC 2, també es va aprovar que només se'n faria una segona edició del DIEC en paper i que a partir d'aquell moment doncs, ja es veurien altres vies de treballar sobre el diccionari. Clar, també en aquests anys la tecnologia ha canviat moltíssim, tot ha canviat, no? Tot el nostre entorn ha canviat moltíssim. També al març del 98 es va constituir la Comissió Lexicogràfica Ampliada que incloïa membres de les altres seccions de l'Institut d'Estudis Catalans. D'altra banda, la Comissió del Català Estàndard, durant aquests anys, no només el primer mandat, sinó posteriorment, el segon mandat i posteriorment, es va treballar en l'elaboració de la proposta de l'estàndard oral. S'havien publicat el de fonètica i el de morfologia i aleshores, durant aquests anys, es va començar a treballar
en els de lèxics i en el de lèxic i en el de sintaxi. Com he dit abans, la Comissió de Gramàtica va començar justament en aquell moment, sota la, la direcció de Joan Argenter. Una vegada s'havien acabat les tasques del diccionari, doncs era el moment d'emprendre de manera intensiva la gramàtica. I el 1996, el gener del 96, la secció filològica va aprovar el pla per a l'elaboració de la gramàtica de l'IEC, que volia presentar justament això, quin era el projecte, com s'havia de fer, amb quins recursos es comptava, quines necessitats tenia. Inicialment es va treballar en la constitució de la infraestructura tècnica per dur a terme la gramàtica i en les línies metodològiques, la recerca de la bibliografia sobre normativa gramatical, informatització de qüestions controvertides i també els famosos qüestionaris sobre aspectes gramaticals controvertits, dic famosos perquè potser va ser la primera relació que jo vaig tenir amb l'IEC, no? Relació així intensa, estem parlant de fa molts anys, de tot això, doncs eren aquests qüestionaris que passaven a tota una sèrie de lingüistes, persones de fora de l'institut per donar la nostra opinió. I clar, això va acabar una mica, això ho podrà explicar el Joan millor que jo, no? Era una mica tants caps, tants barrets, no? Opinàvem coses tan diverses que era molt difícil al final concretar-ho, però es va començar a fer una línia de treball que bé que després, doncs va, molts anys després, no? Donaria lloc a la gramàtica, però forma part de la nostra història. En el 96-97 se signa ja un conveni amb la Fundació La Caixa per tenir fons per a fer la gramàtica. Això permet incrementar el personal tècnic, es va crear un consell consultiu d'assessorament extern als treballs de la gramàtica, una base de dades de gramàtica catalana. Això seria el primer període, encara que tota aquesta tasca continua durant el segon període. El segon període, del 98 al 2002, es treballa en la gramàtica, però ja es comencen a escriure alguns capítols, la introducció, es posen en línia alguns capítols per a consulta de persones, de lingüistes, no? Dins del circuit de la Forest, del Forest, no? Per a consulta de lingüistes, i s'encarrega també la, com a específic es fa, com a específic la redacció de la part de sintaxi, que també ve de la mà de l'entrada de dos membres insignes a la Comissió de Gramàtica, com són Joan Solà i Albert Jané. Tot això va donar un impuls a tota la part de sintaxi, tot això sota les vigilància i les ordres d'Albert Argenter, de Joan Albert Argenter. I com us deia, es posen els primers textos en línia que es podien discutir. Es discuteixen aspectes controvertits, no? Com el famós del guionet, no? Que us va donar molts mals de cap. Jo parlo així d'ús perquè jo no era membre de l'IEC en el període del qual estic parlant. I bé, la Comissió de Lexicografia va continuar treballant en la segona edició del Diccionari de la Llengua Catalana i en el projecte, el gran projecte de Diccionari Manual de la Llengua Catalana. Altres tasques que es van realitzar durant aquests dos períodes en els quals Joan Albert Argenter va ser el president de la Filològica va ser el nomenclàtor oficial de la toponímia major de Catalunya per un mandat del Parlament de Catalunya del 1998. Els criteris d'aplicació del català dels principis de representació de l'AFI. La secció filològica va encarregar també a la Societat Catalana d'Estudis Hebraics la preparació del primer esborrany de transcripció i transliteració de l'hebreu al català. Joan Albert Argenter va instar o va ser el promotor de l'inici de la nova etapa de la revista Estudis Romànics, una revista que havia nascut, que es va fundar el 1947
però que havia quedat, diguem-ne, en un sistema que no s'ajustava a les necessitats o els requeriments més moderns. Aleshores, ell va promoure aquest canvi de la revista a, per tal que respongués a criteris editorials homologables. El primer director va ser Antoni Maria Badia i Margarit. El corpus de textual informatitzat de la llengua catalana es va posar en aquest període a disposició del públic estudioso general a través de la xarxa. Fins a aquell moment només es podia consultar dins de l'IEC. Es va fer el conveni perquè iniciaria les obres completes de Pompeu Fabra. Es va establir un fòrum electrònic dedicat a qüestions de llengua i el 21 de març de 2002 es va fer la presentació del primer volum de l'Atles del domini lingüístic català i es va establir un pla pel qual es publicaria un volum per any. Veieu que és densíssim, o sigui, només de dir-ho ja fa una impressió, no? O sigui, és una impressió d'un treball, o sigui, darrere de tot això hi ha el nostre amic Joan. Es fa impressió només de dir-ho i de pensar la quantitat de feina que hi ha darrere d'això. Però no només feia això, mentre feia això, per exemple, durant el primer període, també va dirigir la segona fase del programa de recerca Treball de Sociolingüística, Tria de Llengües, Discurs i Identitat entre Joves de Barris Obrers a Barcelona. Aquesta segona fase, del 95 al 98, intentava quantificar els resultats qualitatius que s'havien obtingut en la primera fase. I per acabar, durant els seus mandats, també destaca l'increment de la col·laboració amb institucions i entitats, per exemple, amb el TERCAT o amb la Direcció General de Política Lingüística. La secció filològica va donar el vistiplau a dues obres molt importants des del punt de vista de la normalització de la llengua, la Guia d'Usos Lingüístics de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i el model d'àmbit restringit de l'Algueres. També va haver de gestionar el projecte de creació i la constitució de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Va posar en marxa col·laboracions setmanals amb la Vanguardia. A partir de l'abril del 1999 es van fer col·laboracions en el suplement Libros, no? En la qual van participar molts membres de la secció filològica. I per la seva, diguem-ne, recerca o interès en la recerca sociolingüística, doncs també es nota en el fet que la secció filològica va participar en jornades, en congressos, com les jornades en cooperació de l'estandardització lingüística o en l'Eurocongrés dels espais occitans i catalans o en el col·loqui internacional la revitalització de les llengües en l'Europa del segle XXI. Bé, n'he fet un repàs molt ràpid, segur que m'he deixat moltíssimes coses, però per a mi personalment ha sigut molt bonic, no, fer aquest repàs, perquè és un repàs de coses que jo, algunes viscudes des de dins o viscudes des de fora, i també de les quals tots els que hem vingut darrere doncs hem vist el fruit i com tot això ha continuat i com ha quallat. Realment crec que la secció filològica actual no s'entén sense l'obra de Joan Argenter. I sempre ha continuat participant en la secció filològica i en l'IEC de manera molt, molt activa, amb totes aquestes característiques que ja s'han esmentat abans, no? De la precisió, la ironia, aquest gust de vegades per portar la contra, no? Com una manera també de generar debat i de construir. Això jo crec que és el més important, no? Que realment ha contribuït directament i indirectament a construir tantíssimes coses de les quals ens hem beneficiat, i per això crec que en nom de la secció filològica puc donar les gràcies a Joan Argenter, el nostre amic i company, per tota la feina que ha fet i que continua fent. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Arribem al final, no, de l'acte.
Mentre baixen els intervinents de la segona de les sessions, deixeu-me reiterar la meva gratitud a totes les persones que han acceptat de participar-hi. Jo crec que han fet un dibuix molt interessant, no? de la trajectòria de Joan Argenter. Bé, i ara és una mica el seu torn. Joan, si us plau, acompanya'm. Bé, crec que jo em quedaré amb una cosa. Estic força content perquè tot i la incertesa que teníem de com podia quedar això, jo crec que globalment s'ha pogut fer una pinzellada important, no? de la magnitud d'una obra tant en l'àmbit de la creació acadèmica com en l'àmbit de la gestió. De vegades aquestes dues coses acaben sent, són difícils de compatibilitzar. Una persona que fa molta gestió, i Joan ha tingut responsabilitats extraordinàries, ha pogut fer una gran obra acadèmica també, i això d'alguna manera és un dels grans avers que té. Joan, tens la paraula. Moltes gràcies. Bé, seguint consells que habitualment em dona la meva dona, que no és que me'ls hagi donat ara, però que me'ls dona habitualment, llegiré un text que vaig escriure pensant que duraria l'estona que havia de durar. Però la Lluïsa me l'ha engrandit, m'ha engrandit les lletres i aleshores fa més pàgines i ara no sé com anirà. És un goig per mi ser objecte d'aquesta mostra de reconeixença o sentiment afectuós envers qui ens ha fet un bé, un servei, un favor, segons reconeixença el DIEC. Així doncs, deixeu que us agraeixi d'antuvi aquest afecte que em mostreu, tots els que heu participat en la concepció, l'organització, l'execució o la passió d'aquest acte. Després examinarem el bé, el servei i el favor que jo us hagi pogut fer. Agraeixo aquesta iniciativa absolutament graciosa de la SOCS, al seu antic president, Miquel Àngel Pardilla, a la seva presidenta actual, Maria Sabater, sigui on sigui, i als membres de les diverses juntes directives que l'han acombollat. Agraeixo les paraules amables i pertinents i autoritzades dels col·legues que m'han introduït, és a dir, que han fet que jo sigui admès o rebut en aquesta primera trajectòria reeixida. I agraeixo, en fi, els qui lliurement us heu adherit a aquesta reconeixença amb la vostra presència física o amb la vostra assistència virtual. Em sembla que això ho he d'esborrar, no? No? Sí, no? Estan seguint-te. Bueno, si m'han d'esborrar ells. Em satisfà profundament que s'hagin afegit a la introducció persones a les quals em vincula no solament l'actual relació de col·legues a la UAB o a l'IET des de la meva condició de mèrit, sinó també d'antics estudiants dels meus cursos que finalment, com heu vist, conreen disciplines diferents. Em satisfà molt, molt especialment també la presència del professor Queixalós, un savi lingüista amerindi, que ha fet la seva carrera acadèmica al CNRS de París, bé, com s'ha dit, amunt i avall entre França i la petita Guaiana, l'immens Brasil i altres països del continent americà. Em vaig presentar, o em vaig prestar a fer aquest de conillet d'Índies, en aquesta activitat de la SOCS, per dir-ho així, en aquesta nova modalitat d'activitats, perquè així m'ho van demanar i no tenia cap motiu per girar-me d'esquena. No sabia ben bé quin seria l'objectiu, el sentit, el format i sobretot la performance de l'acte, però vaig fer confiança al president Pardilla. Em semblava que em posava en bones mans. Després vaig percebre que potser el president Pardilla anava tan orientat com jo i, de fet, la seva tranquil·litat venia de posar-se a les meves mans. Em sap greu que arribar fins aquí hagi estat una trajectòria amb un seguit de giragonses. Em sap greu sobretot per aquells que l'heu haguda de
de patir els meus introductors reals o hipotètics. En aquesta trajectòria, al capdavall, no ens hi hem estavellat, però hi hem deixat esquinçalls de calendari, de cartell i paritat. No sempre és possible lligar totes tres variables. També sóc conscient que hi ha hagut imponderables dels quals no puc sinó doldre'm. No sé si jo he fet el bé, el servei, el favor que el DIEC suposa a qui és objecte de reconeixença, ni tampoc sabria confirmar com de reeixida ha estat la meva trajectòria. Tanmateix, consultat un col·lega expert en la redacció de llibres d'autoajuda personal, em diu que per rebre el respecte d'altri cal començar per manifestar axiomàticament una inapel·lable autoconvicció de la pròpia autoafirmació i autoestima, de manera que, així les coses, no seré jo qui posi en dubte el bé, el servei i el favor que us he fet i em deveu, ni com de reeixida ha estat la meva trajectòria i com de merescuda la vostra reconeixença. Podem començar per reconèixer que de trajectòria en tinc, com tothom. Les trajectòries a què em refereixo no es compten per triennis, ni quinquennis, ni sexennis. Com qui tira la pedra i amaga la mà, les trajectòries se sap quan comencen, però no on van a parar. De fet, només cal triar i seguir una direcció i fer per aconseguir l'objectiu final. Fet i fet, tampoc no cal assolir-lo. Els viratges en aquesta direcció, quan n'hi ha, cal que siguin controlats i que al capdavall facin sentit. En una entrevista que em feu a Emili Boix i es publicà treballs de sociolingüística, en parlo. A mi m'interessava el llenguatge en les seves diverses dimensions i volia ser un lingüista del meu temps. Està en passat perquè em poso en una altra època, però encara estic viu. No era conscient fins a quin punt aquesta segona part demanava pagar un peatge. La lingüística predominant del meu temps ha estat la lingüística teòrica. Ara no és el moment d'entrar en tecnicismes ni encara menys en debats, però això tenia dues conseqüències. La primera, que aquesta lingüística, orientada per una concepció del llenguatge com a un salt qualitatiu en l'evolució humana, representava, i com una estructura cognitiva de la ment humana, representava una ruptura amb el conductisme nord-americà i amb la fenomenologia europea. Però la formalització d'aquesta cognició perpetuava al capdavall una concepció de les llengües com un sistema, una estructura, una gramàtica, enteses com un objecte formal i clos, una totalitat amb la seva pròpia dinàmica, independent de la seva dimensió pública i social, i doncs dels parlants, dels interlocutors, del context i de les pràctiques socials. Aquesta lingüística rebutjava el dualisme metodològic i predeia una explicació formalista que una explicació formalista dels fets és sempre preferible a una explicació funcionalista. Afirmació amb la qual no tothom de la sala podria estar d'acord. La segona conseqüència es desprèn del seu mètode heurístic, que en feia una lingüística monolingüe en un sentit estricte. Potser entre tots podem abraçar moltes llengües, però cadascú la seva, ja que el parlant oïdor ideal, aquesta mena de teòric dimoniet ideat per la teoria lingüística, se'l suposa, a més d'ideal, parlant nadiu monolingüe. A la percaça de la universalitat del llenguatge com a facultat humana es menystenia la diversitat de les llengües, que eren vistes com a epifenòmens. No cal dir que, en la mesura que la facultat del llenguatge és específica de l'espècie humana, l'estudi d'aquesta facultat té un interès teòric d'escreix.
però continuo creient que una teoria lingüística que s'ho valgui ha d'explicar alhora aquella universalitat i aquella diversitat. El coneixement de l'estructura de les llengües és la base i l'inici necessari de la meva trajectòria, però també m'atreien les bases lingüístiques del discurs poètic i el context sociocultural i humà en què les llengües no solament són, sinó que, a més, existeixen. D'aquí venen les aparents ziga-zagues amb alternances metodològiques de la meva trajectòria, considerables però controlades i endreçades. Crec que he ensenyat lingüística i sociolingüística, especialment en la seva versió més qualitativa i etnogràfica. En canvi, escassament he pogut ensenyar les bases lingüístiques del discurs poètic perquè la rigidesa dels plans d'estudis oficials no m'ho ha permès. Cap a les acaballes de la meva carrera docent, això sí, vaig poder introduir el terme cultura al costat de cognició i llenguatge en uns pocs cursos, en el títol d'uns pocs cursos. I confluïen necessàriament formes de coneixement culturalment diferenciades i codificades distintament en termes lingüístics, l'expressió i l'estructuració del temps, de l'espai, de les taxonomies de l'entorn, de les relacions metonímiques i metafòriques que aquest entorn ofereix al lèxic. Quant a la recerca i per centrar-me en allò que és més pertinent aquí, podria donar alguns mots clau: l'etnografia lingüística, l'alternança de llengües i la dimensió històrica d'aquesta alternança, el manteniment i la substitució lingüístiques, el capgirament de la substitució i la revitalització de les llengües amenaçades i, en el límit, discurs, poètica i performance. I perdoneu que ho digui amb aquesta llengua llatina tan germànica. Però em sembla que les alternatives nostrades no diuen exactament el que això vol dir. D'altra banda, la meva condició de membre de la secció filològica de l'IEC m'ha manat a la pràctica de la planificació del corpus de la llengua catalana, reflectida en publicacions personals o col·lectives i en obres institucionals. Aquesta activitat corre paral·lela a la institucional. La planificació del corpus de la llengua catalana m'ha conduït a intervenir activament en la gestió de la institució que per excel·lència s'hi dedica, l'IEC. El darrer tram de la meva vida acadèmica ha estat vinculat a la creació de la Càtedra UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural i a la meva condició com a seu titular. Són diverses les maneres com podria haver-se orientat l'activitat d'aquesta càtedra. Vaig acordar amb el Consell Permanent de l'IEC, presidit pel doctor Laporta, que res no en quedaria exclòs, ni el català ni la diversitat local, però que es posaria l'accent en la diversitat de les llengües en la seva globalitat i en la contribució a l'estudi i la praxi de les estratègies de manteniment d'aquesta diversitat i de capgirament de la seva pèrdua, és a dir, en la revitalització de llengües amenaçades. Altrament, adoptaríem una aproximació cooperativa que promogués respectes i respectés la responsabilitat, la iniciativa i el guiatge de les comunitats autòctones i que defugís la perspectiva del dirigisme acadèmic aliè a les necessitats i punts de vista d'aquestes comunitats. I amb aquesta filosofia hem treballat. Deixant de banda els objectius assolits i reeixidament i les iniciatives frustrades, aquesta orientació introduïa dues novetats importants en l'àmbit de l'actuació tradicional de l'IEC: l'ampliació del focus de l'interès més enllà de la llengua catalana i la dimensió de la cooperació al costat de la programació, la producció i la difusió de la recerca. Al mateix temps, ampliava una dimensió que no és pas aliena a l'IEC,
la projecció internacional, i ho feia entrant en un àmbit distint de l'habitual, és a dir, més enllà de les relacions interacadèmiques amb la Unió Acadèmica Internacional, la Federació Europea d'Acadèmies de les Ciències i les Humanitats o altres acadèmies individuals. Els nostres socis habituals han estat institucions d'ensenyament superior, centres de recerca, organitzacions no governamentals i altres organismes o les mateixes comunitats lingüístiques. Per tot això, em dol que a dia d'avui l'IEC hagi renunciat amb ànsia a aquestes vies d'actuació i a l'instrument que en mantenia la vigència. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Joan. Bé, jo em quedaria a dir bàsicament allò de llarga vida a Joan Argenter, tot l'honor a Joan Argenter, i a la manera del nostre president de la secció filològica, s'aixeca la sessió.